Hola, em dic Montse Bonet i he tingut la sort de que l'Ainoa, l'Albert i la Fragel m'hagin demanat per dirigir i per compartir la feina en aquesta obra que es diu Estima'm que tinc pressa. Aquest espectacle parla dels reptes, el repte de les relacions de llarga durada en un temps de la vida líquida, de l'amor líquid. Encontrar la chispa para las parejas de larga duración. Jo crec que és un repte a un mateix. De l'amor se n'ha parlat tant, vull dir, des de temps immemorials que tothom està donant voltes sobre l'amor a nivell literari, a nivell dramàtic, a nivell de cinema, a nivell d'escultura, de pintura. Vull dir, l'amor és el gran tema, no?, de la vida. És un viatge. Sí, jo crec que parla d'això, del repte de les relacions de llarga durada en un temps que tot és molt efímer. Nunca hubo un momento en mi vida que no hacía arte, o sea, entre circo, teatro y música siempre he hecho, entonces sí, siempre he querido hacer eso. Sí i no. Sí perquè ho portava amagat, però no era conscient. I fins que la gent m'ho va començar a dir, va dir, però tu, escolta, tu no fas teatre, tu no fas teatre, tu no fas teatre, que la gent m'ho va començar a dir i dic, bueno... A mi el que em va portar aquí va ser les ganes de comunicar coses. Crec que el teatre és una manera d'arribar a la gent que altres mitjans no hi arriben. Crec que és de les coses més transformadores. No, diguéssim que el que em va enamorar del teatre, primer de tot, no va ser tant estar fora dirigint com estic fent ara, sinó estar dintre, i des de la faceta d'actriu, no? Poder jugar. Poder viatjar. Viatjar em refereixo imaginàriament, explicar coses, aprendre, escoltar, compartir. És un lujazo. És el plaer de jugar, de deixar-te portar, d'anar més enllà, de traspassar límits. Per mi és estar obert i disponible a que tot pugui passar. Després ja estructurarem, però si anem així, difícilment. La creativitat és algo que ens ha de donar una obertura. Fer coses en comú, escoltant, aprenent i evolucionant. Es lo que da sentido a la vida, lo que da color a la vida. A la vida, amb tot, a la vida t'ha donat lectures, t'ha donat experiències personals, experiències a través dels altres, et dona cada dia la possibilitat de sortir i mirar i veure què passa, sentir els ritmes. M'inspiro jugant i m'inspiro de la vida mateixa. M'encanten les històries de la gent, les petites històries, reals, i el repte de poder-les portar a escena. A veure, mestres de la professió, per exemple, n'he tingut uns quants, però jo em quedaria amb una dona, que ara ja deu tenir 90 anys, que es diu Mònica Panyer, que sempre que he estat amb ella, he estat força vegades fent cursos amb ella, m'ha tornat a les beceroles del teatre, que és a l'estar net, a l'estar disponible. Ella diu, l'error és possible si hi ha una energia bona, llavors l'error és acceptable. Admiro sobretot a les persones que tenen vides i realitats molt més dures que la meva, i tiren endavant amb energia i amb ganes. Lluiten per una vida plena. Jo canviaria que hi ha molta gent que té moltes ganes de dir coses i de dir-les bé i que té una dificultat enorme per poder tirar endavant. Posaria les coses més a un nivell més igual, i valoraria molt més petites coses que passen en el món del teatre avui en dia, que de vegades tenen molta feina per tirar endavant. Que hi hagués per tothom. Que acollís, que volgués arriscar, que recolzés, que acompanyés les noves iniciatives, tot el que hi ha per mostrar, per ensenyar. El canviaria de dalt a baix. Subir árboles, hasta arriba de todo, y estar ahí. Les històries que ens muntàvem, amb els llençols, els plecs dels llençols, els mons que creàvem.
com havíem de passar d'un llit a l'altre i el terra no es podia trepitjar perquè era un oceà, que ens podríem ofegar. O sigui, aquests mons imaginaris en els que entràvem. Jugar al carrer. Quan feia pastorets. Ja que lliguem teatre amb infantesa, no? Que s'aixecava el taló i jo estava allà darrere Jesús així i veia la meva iaia que m'estava saludant des de la platea així i jo amb ganes de fer així però no podia. Viure del teatre dignament. Creo que seguir viviendo del arte. Donar la volta al món. Eso también, seguir viviendo del arte, sí. Doncs saber ballar amb ella, sempre. Hasta l'alçada. Que em segueixi sorprenent, i jo sorprenent-me a mi mateixa, amb la vida, jugar amb ella, passar-m'ho el millor possible. Del 31 de març al 9 d'abril tens una cita a la sala Bada Badoc. Primer perquè has de conèixer aquesta sala, no te la pots perdre, i perquè en aquestes dates estarem fent Estima'm que tinc pressa. I és una obra que us encantarà perquè us enganxarà, perquè us sentireu identificats. És impossible que no us sentiu identificats. Tots hem estat enamorats, tots hem sentit coses i... Y te va a tocar partes y cositas, y lo vamos a pasar bien. Hi ha des de teatre més físic, teatre de la paraula, musical, cantem, ballem... No t'ho pots perdre. El que hagués hagut de dir, que m'han dit a mi quan ens han vingut a veure, diverses parelles, és que aquella nit han follat com mai.